Benvinguts al programa 27 de Picó TV. Avui els vull ensenyar uns quants tresors, uns quants llibres, des del primer que vaig tenir de meteorologia quan tenia 9 anys fins als ja de més grandet, fins i tot algun no és que tingui massa anys, però vaja, els vull ensenyar això, llibres que des de petit et van influenciar, et van provocar un augment d'aquesta passió cap a la meteorologia, llavors no hi havia internet i per tant havíem de recórrer això a llibres, a revistes, etc. Va, anem a veure'ls? Som-hi! I comencem amb Maravilles de la naturaleza violenta, un títol força explícit, i bé, és de força anys, és del 1972, molt divertit, amb moltes fotografies. Aquest també és simpàtic, és en anglès, me'l van regalar fa força anys, és com fer previsions meteorològiques de forma casolana. Ens anem a Catalunya. Meteorologia de l'excursionista, un dels moltíssims treballs, estudis, llibres que va publicar Eduard Fontserè, i fins i tot trobem gràfics tan atractius com aquest, el recorregut d'una tempesta a través del Maresme fins a desembocar a la ciutat de Barcelona. Del Servei Meteorològic de Catalunya podem trobar també molts més altres articles, treballs, gairebé tots durant la República, realment de gran valor. Número 2 del rànquing, Les nubes, de Roger Clot i Leopold Fassi, és el segon llibre que em van regalar, més o menys quan tenia uns 11 o 12 anys. I el primer, Mariano Medina, El tiempo es noticia, un llibre que se n'han fet moltíssimes edicions per aprendre meteorologia de forma didàctica i sobretot molt simpàtica, gràcies als dibuixos de Manolo Summers, que explicava la formació a través de la ciència de Mariano Medina, de pertorbacions, anticiclons, tempestes, amb dibuixos tan curiosos com aquest, però sempre amb un sentit de l'humor força elevat. El tiempo es noticia. Ens anem molt més cap aquí. De Gavin Pretor Pina hi trobem aquesta guia de l'observador de nubes. Si li agraden els núvols, no li ha de faltar aquest llibre. Per cert, Gavin és el creador de la fantàstica web de Cloud Appreciation Society. També britànic, anglès, trobem aquest Frozen in Time, explica gràficament amb moltes fotografies invasions d'aire fred molt importants al llarg de la història a les Illes Britàniques. No pot faltar aquesta megajoia, L'atmosfera de Flammarion, un llibre de l'edició és del 1875, amb unes imatges fantàstiques, algunes ja les hem vist aquí. No pot faltar una guia climàtica per saber el clima de tot el món i especialment de mitjans de temperatura i precipitació de moltes ciutats d'arreu del món, de tots els països. Aquest llibre és fantàstic. Essentials of Meteorology és un llibre essencial per a aquells que volen tenir una base de meteorologia en anglès, però realment els recomanem. I acabem amb aquest, amb la Météorologie de Heinz Wachter. De fet, és una edició en francès que vaig comprar a París el 1976 o 77, i a la contraportada trobem aquests rècords mundials, potser alguns d'ells ja estan desfasats, però vaja, un llibre entretingut i a sobre amb rècords. Doncs vinga, anem a les previsions, però abans volem ensenyar aquesta imatge tan espectacular del que s'anomena, en un punt molt concret del planeta, a unes muntanyes, a les Bad Mountains, les muntanyes dolentes, podríem dir, de Dakota del Sud, com a tempesta de boira. Un fenomen realment curiós i espectacular. Si volen saber més, a Meteomania de Pico.cat. Va, anem a les previsions, que per fi hi ha canvis importants, perquè canviem de situació estancada, monòtona dels últims dies, fins i tot amb onades de calor dins d'un mes de març, com va passar el cap de setmana anterior, a una situació absolutament renovada. Anem a veure, aquest és el mapa previst per demà divendres, en el que podem veure efectivament com l'anticicló es retira cap a les illes Açores, un altre nucli cap a la zona del Mediterrani més oriental, i aquestes fortes pertorbacions que estan afectant durament, que estiguen en aquests moments Noruega, amb precipitacions, amb nevades. A Tromsø ja porten diversos dies que les màximes no arriben a zeros, estan per sota, les màximes. Doncs bé, aquí a poc es va inestabilitzant el temps. De fet, aquesta tarda ja hem tingut algun aperitiu, amb alguna tempesta, amb alguna llampegada cap al Pirineu. Comença a inestabilitzar-se l'atmosfera i a la resta molts núvols alts i poca cosa més, però les temperatures a poc es van normalitzant després dels rècords gairebé de calor que vam tenir fa uns quants dies. Anem a veure precisament el mapa previst per demà passat. Dissabte és el dia clau en el que hi haurà una renovació total del canvi de masses d'aire. Fa una setmana es veia una situació així, després es va animant la cosa, semblava que ens podríem regar a tot el país, però finalment sembla que no, serà una típica situació d'entrada d'aire fred, contundent, si venim d'on venim, lògicament es notarà molt, i amb ruixats i tempestes cap al Pirineu, nevades, lògicament, cap a les comarques de Girona, Barcelona, i a la resta pot caure algun ruixat, però poca cosa. Però compte, no ens desil·lusionem,
perquè això obrirà les portes a possibles canvis molt interessants. Intentarem explicar-ho sempre tot amb precaució, perquè no es pot assegurar res, però vaja, que en les èpoques que ens trobem ja toca força dinamisme. Anem a veure precisament el mapa de temperatures a 850 mil·libars, de dissabte. Podem veure aquí el contrastos de masses d'aire, doncs amb temperatures encara d'uns 5-6 graus positius a la zona central de Catalunya i entrant la isoterma de 0 per oest i pel Pirineu, per tant, baixada notable de temperatures. I anem a veure les precipitacions, això és per la tarda de dissabte, podem veure ja nevades al Pirineu, primer als 2.000 metres d'alçada, però baixant cap als 1.500, i la nit matinada diumenge i fins i tot diumenge la neu podria baixar als 800, 700 i puntualment fins i tot 600 metres, perquè hi haurà molt aire fred a les capes mitges i altes de la troposfera. La resta algun ruixat, coses no massa importants, i la nit matinada de diumenge aquests ruixats podrien estendre's a les comarques de Girona i Barcelona i possiblement puguin continuar de forma inconexa de cara a diumenge perquè tindrem molt aire fred. A les comarques de Tarragona i Lleida, a no ser que canvia aquesta situació i està molt a propet, és difícil amb aquestes situacions, però repetim, això és quan s'obre la porta i després ja entraran més pertorbacions. Anem a veure precisament el mapa previst per diumenge, en el que veiem efectivament la massa d'aire fred, amb temperatures de 30, 31, fins i tot puntualment potser 32 graus sota zero, a 5.500 metres d'alçada, i amb vents del nord-oest no especialment forts, però vaja que es notaran allà on habitualment bufen, i això sí, les temperatures força notablement més baixes. Si fa sol s'estarà bé allà arraconat, però si no, l'ambient serà fred. Les nevades del Pirineu, doncs ja ho hem dit, les cotes, però en tendència a anar desapareixent. Què passarà després? Veuen aquestes pertorbacions que es formen aquí a l'extrem? Aquestes són les que ens interessen, juntament, ara ho veuran, primer de tot, anem a veure la situació prevista per dilluns, en el que ens trobem a terra de ningú, l'anticicló de les Açores sembla que ens vulgui tornar a afectar, però és molt difícil que ens torni a afectar. Atenció a aquesta baixa que veiem aquí a l'extrem del mapa i atenció a la formació d'aquest anticicló a Escandinàvia. A més llarg termini, a 6 dies vista, tampoc ens anem a 2 setmanes. Per dimecres de la setmana vinent trobaríem la formació de bosses d'aire fred a centre Europa i Europa Oriental que ens afectarien, per tant l'ambient seria gairebé d'hivern, amb ruixats, nevades al Pirineu, sobretot ruixats i tempestes a la meitat nord, però atenció a aquesta pertorbació, és la que dividiria l'anticicló, podria viatjar cap al sud i realimentar-se amb l'aire fred que vindria d'Europa. Aquesta és una situació molt atractiva, molt interessant en aquestes dates, finals de març, a principis d'abril, perquè donen molt joc. Falta dies, no podem assegurar res. És important la posició d'aquest anticicló cap a Escandinàvia. En fi, que ens hem d'il·lusionar amb possibles situacions no massa llunyanes de situacions atractives, però a poc a poquet. I acabem amb aquest dibuix simpàtic de tempestes, que potser ja tindrem algunes aquest cap de setmana, en algunes zones, i potser també la setmana vinent. Dibuix de Manolo Summers, del llibre El tiempo es noticia, de Mariano Medina. Això és tot, fins ara. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges, anem a gaudir-les, imatges avui acompanyades de música d'un compositor català, de Joaquim Serra, conegut per algunes sardanes, algunes d'elles doncs, força reconegudes, i també pel que escoltarem avui, per les impressions camperoles. Anem a escoltar un fragment, tot això, repetim, amanit per les vostres fotografies. Moltes gràcies, com sempre, per la quantitat d'imatges que ens envieu, i atenció al cap de setmana, i sobretot la setmana vinent, que les càmeres han d'estar a punt. Ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.